La temporada d'estiu 2024 ha tancat amb un total de 308.753 banyistes a les piscines municipals de Sabadell, concretament 184.860 a la bassa i 123.893 a la resta de piscines. L'afluència a la bassa ha estat lleugerament inferior a la del 2023, quan es va registrar un rècord històric d'afluència degut a les altes temperatures registrades durant l'estiu. Les altres piscines, en canvi, han obtingut xifres superiors a les de l'estiu passat, destacant l'augment d'usuaris a la renovada piscina del Parc del Nord, a Can Uriac, amb un 27% més de banyistes que l'anterior temporada. Amb les últimes obres fetes en aquest equipament, s'han millorat els espais d'ombra i s'hi ha instal·lat gespa artificial, a més de la renovació del sistema de platges de les dues piscines i la reparació de la piscina petita.